Sabem que és terra de vinader i alhora terra d'un mercuri que en el cas de l'Estelbosco va pujar dins la màxima temperatura de la indecència. Jo quan venia cap aquí pensava, bueno, hem de parlar de corrupció, no? I etimològicament corrupció implica una relació perjudicial sobre alguna cosa. Això és el que posa en la Wikipedia i dic, bé, quina cosa pensava en l'arribat del 2016 i els quatre elements substancials de la vida humana, que és l'aigua, la terra, l'aire i el foc, estan en mans de l'especulació del mercadeig. I llavors dic, ostres, això és sistèmic, això és estructural. Potser és la gènesi sobre la qual hem de treballar, doncs construir aquest món a mans d'una minoria que viu a costa de la majoria, utilitzant els béns comuns per satisfer la seva condició. Potser seria una mica el teu conductor que ens ha acompanyat aquest vespre i per això, des de l'equip de l'Invitatira, doncs, donar la benvinguda i participar d'aquesta aventura que és acompanyar-nos a la crítica i la denúncia i a l'hora d'oferir alternatives, crear una societat més justa i igualitària on podem compartir doncs, una visió més digna. Li passo la paraula al David, que és l'amàter del projecte i l'ànima que dona una mica de gràcies, Simona, per l'ISO que ens continuem fent des d'aquestes denúncies, no? De les campanyes a través de la xarxa. Bueno, ara ens toca entrar en matèria, no? Analitzar la cartografia, la topografia, la geografia, de tots aquests casos que des del període autonòmic del president del període constitucional doncs, han sembrat de mines i d'impunitats als pisos catalans. Avui al matí una companya de Sabadell m'ha dit no oblideu-vos del Pere IV, perquè l'any 84 ell deia Catalunya és una massa de gent pobra, molta massa, i de rics lladres i rucs. Això ho deia l'any 84, i el 85 esclatava el cas Banc Català. Ell s'anticipava, suposo que devia tenir aquella mirada més en profunditat i va veure com s'acostava un tsunami de despropòsits, no? I de fet el cas Banca Catalana fins avui mateix, no? S'han anat sembrant tots aquests casos. Si veieu el llibre, hi ha casos que dibuixen un modus operandi estructural, no? En la relació amb la gestió pública, no? De les cases clientelars, les adjudicacions de dit, la discrecionalitat a l'hora d'adjudicar contractes d'obra pública, sobretot molt assenyalat als anys 90, com va haver-hi tot el fenomen de l'especulació immobiliària, que agafa tot l'eix mediterrani i les illes, no? I és molt paradigmàtic. Jo, clar, pensava, bueno, ara tampoc no es tracta de fer un tot de pas de tots ells, però, per exemple, al Principat jo destacaria més enllà de Cas Palau i altres que poden suscitar més emocions. A mi m'escandalitza molt el cas Nova perquè afecta la salut de la sanitat pública i de la ciutadania. Amb més de 30 carpetes obertes, més de 100 imputats, amb persones que utilitzaven pròtesis defectuoses per intentar oferir servei sanitari i crec que contamina i entronca amb tots els fenòmens que detenta la corrupció, no? que han suportat aquest sistema de cobdícia i de perjudici sobre la població. Al País Valencià a mi m'ha cridat especialment l'atenció al cas Cooperació, perquè és el cas de l'Olasco, exconseller, que mentre s'entava el càrrec s'apropiava dels diners que eren destinats a ajudes de cooperació a països empobrits o països de l'Amèrica Latina castigats pel capitalisme com Nicaragua, no? I això ja no només és un perjudici econòmic, sinó que és un clar exemple de comportament antiètic i que atenta contra la dignitat humana. I a les illes agafaré el cas més esperpèntic perquè els altres gairebé
i predomina el que és l'expropiació immobiliària i l'adjudicació o sobrecostos en contractes d'obra pública. I el cas Rasputin, no sé si el coneixeu, que és com el govern balear utilitza una targeta a compte de l'administració perquè consellers i el sequici amb el qual Jaume Matas va anar a Rússia a establir contractes anessin amb un prostíbul a passar les seves hores. Una altra vegada és un cas diem-ne que denotava la indignitat, no?, de com utilitzar recursos públics per aquestes pràctiques. I clar, pensava, bueno, fins on arribem, no? Amb el que ho dèiem, és que el tancar el llibre i anava amb la mateixa velocitat de l'aparició de molts casos. I ahir mateix ens aixecàvem i ho comentàvem, no? El Josep Borrell investigat pel cas Abengoa, a l'Ajuntament de Tarragona comencen a fer carpetes sobre el cas Inipro, després hi ha una nova carpeta, una nova peça del cas Innova, i també coneixem un informe de l'Organisme de Transferència Internacional on deia que l'estat espanyol és el tercer la cua en percepció de corrupció, només per davant se m'ha quedat Moldàvia i Ucraïna. Curiosament, m'he fixat una cosa que no vull oblidar perquè fa molta gràcia. O sigui, la Universitat de les Illes Balears va analitzar la corrupció i va calcular que el cost social que té la corrupció a l'estat espanyol són 40.000 milions d'euros anuals. I ahir mateix, repassant informacions, vaig trobar que l'estat espanyol és el país del món que té més cotxes oficials, curiosament amb 40.000. Dic, bueno, haurem de fer alguna tiralínies perquè d'haver xifres que són sospitoses, no? Bé, tot això era per donar pas al Julià Lajoder, que té l'epíleg del volum de la cartografia, de temps en canalles que veiem, i que, bueno, o potser poètica, o faràs una reflexió més genèrica, més de perspectiva, no?, sobre el que ha significat tot aquest despropòsit. El Julià ens ha introduït directament al tercer volum, que és precisament una altaveu a persones que han pensat, han reflexionat des de la seva disciplina sobre la gènesi i l'evolució del fenomen de la corrupció. És a dir, el que deies tu, si diem, no sé si això té a veure amb la cultura picaresca que van proporcionar el franquisme, si això té un origen anterior, com s'ha transformat, a quina mesura el règim del 78 ha comptat aquests elements, un sistema polític i econòmic que genera unes pautes i uns valors. Doncs tot això és el que podré trobar en el tercer volum on donem veu a un calidoscopi de persones, de disciplines i tradicions diverses, des de gent vinculada als moviments socials fins a economistes, periodistes o sociòlegs que amb el seu exemple i amb la seva anàlisi acadèmic ens ofereixen una mirada potser més reposada, més analítica. Jo volia apuntar algunes, però em sembla molt important i personalment també trobo reconèixer la participació de l'Ixer González, que era regidor de l'Ajuntament de Barcelona i va ser amenaçada de mort per denunciar l'especulació en el cas de l'Intercom, i així com altres persones que des del territori dels seus ciutadans han participat en la seva veu crítica i també moltes claus per interpretar el passat, el present i que vol evolucionar això per empoderar-nos a combatre. I també en aquesta línia la veu a l'Eulàlia Raguant, que pot fer una projecció més d'una política de política parlamentària